Us plantegem que organitzeu un intrús amb figures de tres dimensions. Us l'inventeu, que no és resoldre un intrús, és preparar un intrús. És un problema molt més difícil que resoldre un intrús. A mesura que ho aneu fent, penseu quin tipus de problema és, quin tipus d'estratègies utilitzeu. Ells havien fet ja una activitat de descobrir intrusos amb figures 3D, però avui hem volgut que es posessin en la situació de crear un problema, que és més difícil que resoldre'l. Què? Com anem? Primer hem anat provant diverses figures. Primer hem fet l'esfera, però l'hem descartada perquè no ens ajudava. Després teníem això, però aquesta ens costava i l'hem canviat també per cada temporalment. O sigui, heu fet un assaig prova amb diferents figures, sí. No? Mm-hmm. Molt bé. Ara què feu? Ara estem observant-les per separat, de manera que estem veient què tenen de diferent de les altres. L'exercici de trobar l'intrus era exclusivament per fer-nos adonar i fer-nos reflexionar sobre una cosa com veure quin tipus de problema era, les estratègies que havíem de fer servir, quines competències treballaven. Podria ser doncs, un problema de text curt, un problema de lògica, un problema visual. Aquest problema clarament és un problema de lògica i podríem dir que de recerca perquè hi ha diferents possibilitats. L'aprenentatge de les matemàtiques on s'ha de centrar? En la resolució de problemes on fer exercici? En la resolució de problemes. Aquesta és la cosa. Aquesta és una activitat de resolució de problema perquè és una situació com inesperada, com desconeguda, per la que has de crear un tipus de procediment per resoldre-la. El que hem fet aleshores és anar agafant figura a figura i veure en què es diferenciaven de les altres tres. Hem començat per el cub i la regla que hem trobat és que és l'únic que té totes les seves cares iguals. Després hem agafat aquesta i hem dit que és l'únic que té només una aresta. Totes les altres tenen més d'una. Quan hem agafat aquesta hem dit que era l'única que no tenia vèrtexs. I quan hem agafat aquesta hem dit que era l'única que tenia cares triangulars. Fent aquest curs te n'adones, no?, que igual sempre tendeixes a les coses que es fan així perquè s'han fet així o perquè en aquesta escola on estàs es treballa així, que està molt lluny d'aquesta manera més competencial, més global, per canviar el plantejament de les mates a la classe. O sigui, hi ha mates a tot arreu i de qualsevol excusa pots treure un problema, una situació... És canviar el plantejament de les matemàtiques en el dia a dia de la feina.